Ens fiquem entre bambolines a la sala La Closeta de la Massana per veure com s'està preparant The Clown Palace, el projecte en el qual fa 2 anys que treballa l'equip que encapçala el jove cineasta Daniel Arellano per explicar-nos la història d'amor entre un pallasso i un àngel. Parteix de la idea del concepte d'Alexander Calder, és a dir, el circ en miniatura, però aplicant les noves tecnologies. És a dir, veurem el que és a una pantalla semitransparent que deixa veure uns ballarins que articulen tot aquest teatre mentre jo vaig punxant vídeos. I tot això el públic ho veurà des de la seva butaca, mentre els actors i ballarins Xavi Pérez i Emma Riba interpreten el seu personatge, ja sigui ballant a l'escenari de les Fontetes o en la seva versió titella. Jo faig de l'Eclur i ella fa de l'Àngel. És com si això el tenia el teu mini jo, no? Tenia aquest petit personatge que el mous, que saps que ets tu, després has d'actuar exactament igual a fora, ja sigui amb coreografia o amb teatres. Darrere l'escenari, aviam, la veritat que és una miqueta, és molt minimalista, no et pots equivocar amb res, així com amb la dansa, amb el moviment, doncs pots fer-ho més gran, pots anar més enllà i d'alguna manera es dissimula més, no, aquí s'ha de ser molt, molt precís. Ara l'equip entrarà en la fase final dels assajos per acoplar totes les peces i veure el resultat final que l'equip espera que il·lusioni tant com a ells. La gent no sabrà si està mirant una pel·lícula o estarà al teatre veient una obra de teatre. Doncs per veure-ho haurem d'esperar fins als dies 13 i 14 de setembre quan s'estrenarà al Teatre de les Fontetes.